el planeta Terra i els mapes. Som-hi! La Terra no és una esfera perfecta, en realitat és un geoide lleugerament aixafat pels pols i, a més, el seu eix està inclinat 23,5 graus. Aquest geoide, evidentment, està en 3 dimensions. D'aquesta manera, representar això en un mapa o un plànol és molt complicat, perquè aquest geoide són 3 dimensions, en canvi el mapa o el plànol són 2 dimensions, és un full. Imaginem que això ho hem de passar a un full. L'haurem de tallar, l'haurem de plasmar, l'haurem de xafar sobre aquest plànol. Per això, els límits dels continents quedaran distorsionats. I és que els mapes estan distorsionats. El que veiem allà no és real, no és real. Moltes vegades podem veure zones del planeta que estan distorsionades, o estaran més allargades o estaran més curtes. Per això, al passar-ho d'un geoide a un plànol, queden distorsionades. Per ubicar-nos en aquest enorme geoide, fent servir les coordenades geogràfiques. Se basen en paral·lels i meridians. Recordem que el meridià principal és el meridià de Greenwich, un meridià 0 graus. I el paral·lel principal és l'equador, també 0 graus. D'aquesta graella de meridians i de paral·lels, obtenim una xarxa de línies imaginàries que cobreixen tot el globus terraqüi, dient latitud a la que van pels paral·lels. Latitud nord seria de l'equador fins al pol nord i va de 0 fins 90 graus latitud nord. Latitud sud és la que va de l'equador, resseguint els paral·lels, fins al pol sud. També va de 0 graus fins 90 graus sud. Després tenim la longitud, que va en funció dels meridians. Ja hem dit que el meridià principal és el meridià de Greenwich. Tindrem longitud S en aquesta zona. També va de 0, però fins 180 graus. Tenim longitud OS, aquesta zona d'aquí, a partir del meridià de Greenwich. També de 0 graus fins 180 graus US. D'aquesta graella tindrem una latitud i una longitud que ens possibilitarà localitzar qualsevol objecte sobre aquest geoide que és la Terra. Espero que us hagi agradat. Adéu!